Tapadora al buit semiautomàtica amb funcionament estable, baix soroll i baix consum d'energia. Fàcil de canviar el model si té una mida diferent de pot o ampolla. Adopta un sistema de control PLC i un funcionament de l'interfície de pantalla tàctil, que és extremadament senzill i clar d'utilitzar. La pressió de buit es pot ajustar a la pantalla tàctil. Excel·lent rendiment de tapa per garantir la taxa qualificada de productes. El grau de buit pot arribar a 0,08 MPa. Quatre estacions poden posar un pot de 4 mides, còmode de manejar i fàcil de mantenir. És una màquina ideal per allargar la vida útil del producte.